Quant temps tardarà un alumne a graduar-se? Doncs més o menys, pel cap baix, unes 1.000 hores de formació. Això és un curs formatiu que començarà a partir del proper mes de setembre a l'Institut Ramon de la Torre de Torredembarra. I com bé deies, és pioner. És un pla formatiu, concretament, pioner a Catalunya, perquè no és habitual aquest tipus de formació en auxiliar de manteniment en embarcacions esportives. I això sap molt bé la Cristina Fernández, la directora de l'Institut. Cristina, sí, molt bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, per què us vau llançar a fer aquesta formació que fins ara no existia? Sí, exacte. Nosaltres ja portem uns anys que el que volíem és oferir més oferta formativa a l'institut, sempre perquè els nostres alumnes tinguin més oportunitats. I llavors, bueno, vam pensar en aquests estudis, que són uns estudis diferents que no s'havien fet mai aquí a Catalunya, i bueno, estem molt il·lusionats, no?, amb aquesta responsabilitat de portar a terme aquests estudis. Hem de dir que, evidentment, aquests estudis tindran dues parts, com passa habitualment en aquest tipus de formació, la part a l'aula, no?, i la part de les pràctiques, que això és el més interessant en llocs com aquí, al port de Torredembarra. Sí, exacte. O sigui, aquest curs és de 1.000 hores, com ben has dit, i hi ha uns mòduls generals, com comunicació oral, matemàtiques, entorn social, i una part més formativa, que farem també al centre i justament també aquí, al port de Torredembarra. Clar, hem de dir que aquests joves, aquests nois, i una noia, també, sí. Hem de dir que, evidentment, són aquest tipus de sectors potser molt masculinitzats, però sí, també que està bé que es trenquin estereotips. La majoria d'ells no han tocat mai una embarcació, no? No, exacte, o sigui, d'això es tracta, no?, de que puguin tenir una formació bàsica i que, bueno, i que puguin treballar d'això, puguin continuar els seus estudis, perquè, clar, aquest pla és per alumnes que no s'han graduat a l'ESO i, bueno, és una mica per recuperar, tinguin una formació i puguin continuar els seus estudis o tinguin un futur en una feina. Molt bé, anem a preguntar-los perquè precisament hem fet venir dos dels alumnes que s'han preinscrit en aquest curs formatiu, l'Adrián i la Judit. Molt bona tarda als dos. Bona Què bona tal, tarda. Com esteu? Havíeu estat mai aquí al port de Torredembarra? Sí, sí tu, que sí? havia estat. Tu, Judit? Sí, jo també, sí? Alguna vegada. Havíeu vist mai embarcacions com aquestes que tenim aquí davant? Sí. Sí, sí, molt bé. Escolta, què és el que us ha cridat? Què és el que us ha fet prendre aquesta decisió de preinscriure-vos en aquest pla formatiu, Adrián? Jo, que puc aprendre noves coses, que puc fer reparacions de barcos si aprenem bé, que puc tindre bona ocasió per sacar-me un curs i tenir una vida de treball i aconseguir algunes coses. Molt bé, això és important, treballar. Apropem-nos, si voleu, a observar aquestes embarcacions, que evidentment aquests són els tallers del port de Torredembarra, on es fa tot el manteniment de les diferents embarcacions esportives que estan amarrades aquí al port. Tu, Judit, en el teu cas, què coneixies d'aquest món i com has acabat preinscrivint-te en aquest pla formatiu? Bueno, conocer no coneixia molt, però em va motivar al veure algo diferent, no sempre els mateixos cursos, i ja que vaig estar 2 anys parada sense fer res, pues, em va motivar molt. Ja, i saps que no és una formació que hi hagin gaires noies, eh? Sóc l'única noia. I què creus que aprendràs aquí, en aquest pla? Pues, sobretot en un futur, poder treballar i arreglar, fer coses noves. Molt bé, doncs esperem que vagi molt bé. Clar, hem de dir que aquí aprendran moltíssim, i és que aquí hi ha moltíssima feina a fer aquest tipus de manteniment, i és una feina que habitualment no té pla formatiu, i això ho saben molt bé els que hi treballen. Jordi, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Escolta'm, què faran, què acabaran aprenent aquests nois i noies que s'apuntin a l'institut? Aprendran a treballar en el món de la nàutica, de la nàutica esportiva, faran manteniment, faran fibra, faran fusta, faran mecànica, tot el que envolta el món de la nàutica de l'esbarjo en general. Per exemple, en una embarcació com aquesta, és que és el que habitualment hi feu quan arriben aquí a la zona del taller? Quan arriben aquí a la zona del port, de l'esplanada del port, el que fem és netejar amb una màquina de pressió, depèn de si fa molt de temps que no ha sortit, s'ha de rascar, i després s'encinta i es pinta. Això és el mínim manteniment que es fa amb una embarcació d'esbarjo. Gràcies, Jordi. Això és el que hauran de fer també aquests nois i noies que a partir del mes de setembre tindran aquesta nova oportunitat. Potser hauran tingut dificultats abans amb els estudis, però evidentment ara tindran un futur laboral, que esperem que sigui un encert. Que siguin els primers de molts. Moltes gràcies, Javier.